La localitat de Terrateig celebrava ahir la festivitat del seu patró Sant Vicent Ferrer amb diversos actes on va destacar la pujar i baixar de la imatge del sant fins l'ermita de mateix nom. El temple fou edificat front a una olivera a l'ombra de la qual, segons la tradició, en aquest cas pareix que molt fidel a la realitat, va predicar Sant Vicent Ferrer el 9 de novembre de 1410. Un retaule ceràmic al peu de dit arbre commemora aquest fet. Sant Vicent és el nostre patró i com podeu veure, la gent no falla i complix, ja és el tercer dia, estem ja cansats, però nosaltres al peu del canyó així acompanyar a Sant Vicent. Avui hem començat en la despertar a les 8 del matí i després ja ha sigut els passacarrers arreplegant a les xiques que tenen que anar a replegar els xis perquè avui és el dia d'ells. Hem vingut en romeria així a l'església acompanyant a Sant Vicent i els festers i ara ja m'ho pugem al poble, es fa un xicotet convit per a la gent que hem estat i ja acabant en la professó i el castell. Un dels barons de Terrateig va decidir perpetuar la memòria de Sant Vicent edificant aquesta ermita, que fou inaugurada el 2 d'abril de 1883. Aquesta baronia és la més antiga que està vigent a les nostres terres. Es va concedir al segle XIV i actualment el títol el posseeix Fernando Manglano, sempre present en aquesta tradició. I nosaltres seguirem la tradició perquè mon pare ha vingut, el meu avi ha vingut, i jo he vingut, el meu nebot ha vingut, i tots els anys, mentre tinguem existència, vindrem. El barón de Terrateig va a venir acompañando al rey don Jaime en la Reconquista. Los reyes en la Reconquista siempre llevaban, digamos, señores que iban ayudándole en la conquista de las tierras e intentando asentar una población leal a la corona y a los reyes. Y en este caso, pues se creó lo que es, al llegar a esta zona, se creó lo que sería el señorío de Terrateig, que son los títulos, digamos, de la corona de Aragón, que luego ya se van convirtiendo más adelante en baronías. A més dels membres de la corporació municipal i representants de la baronia, la romeria va comptar amb la participació de multitud de veïns i, com no, dels festers del 2018, tots joves, ells de traje i corbata o corbatí i elles de roig amb vestit llarg de gala, que tingueren l'honor de desfilar davant la imatge del sant que és dut a coll per 8 homes. El retaule gòtic del presbiteri de l'ermita alberga aquesta imatge que és moderna i d'escaiola. El primer dia vam fer la presentació, el dia de la vespre, un acte prou bonico, i també el primer dia de festes, el dissabte, van eixir les xiques en la professó i en la missa. Els festers van participar també acompanyant a les xiques el seu dia i avui el nostre dia per celebrar Sant Vicent Ferrer. Per replegar diners per festes i tot, ens vam ajuntar durant els estius i tal, i vam fer un cine, un trivial i tal, que nosaltres posem la barra, també hem fet prautes rifes i algun que altre dinar, també així n'han refeta. Tots els anys així Terrateig es mobilitza molt per el motiu de festes, però enguany, com podeu comprovar, n'hi ha 16 festes, 8 xiques i 8 xics, entonces la participació ha sigut al 200%. Estic molt contenta i molt agraïda i felicitar a tots els festers per l'esforç que han fet perquè això siga possible. És veritat que enguany han lluït més les festes que altres anys. L'acte va incloure una litúrgia en l'ermita amb l'acompanyament del cor parroquial. El calendari festiu de Terrateig es completa el mes de novembre amb la festa del Joanet, un llaurador que va conèixer al frare dominic Vicent Ferrer el dia en què predicà al poble. Escenifiquem, es vesteix una persona de llaurador de l'època, que és el Joanet, el que va veure a Sant Vicent vindre a predicar, i fem una festa molt gran, baixem altra volta en el sant a cavall i per l'esprall ja ve el Joanet en el seu cavall i ja pugem el sant amunt i convidem a tot el poble que vinga a sentir les paraules que diu el pare Sant Vicent. I així, durant 3 dies, Terrateig ha honrat al seu patró que va fer brotar el pou existent junt al temple a petició dels fidels assistents al seu sermó.